Canyelles en Comú Podem aposta per facilitar el transport públic en totes les zones de Canyelles, sobretot a les urbanitzacions més allunyades. La mobilitat sostenible és un dels eixos principals del seu programa, així com el suport a persones amb necessitats educatives específiques, la preservació de l'entorn natural o el reforç del teixit comercial local del municipi. Hemos sacado una decena de puntos, entre ellos el transporte público. Nuestro objetivo es dar más importancia, visibilidad y servicios, sobre todo a las urbanizaciones de Canyelles. Se habla mucho de cambio climático, de políticas verdes y al final estamos obligados a tener dos coches, cada familia la moto para bajar al pueblo o ir a comprar.